El ple municipal del mes de març ha servit perquè el consistori pretenga aprovi de forma inicial l'ordenança municipal que regula l'accés de la ciutadania a l'administració electrònica. L'equip de govern i Esquerra hi han donat suport. El PP i CiU, en canvi, s'han abstingut, alegant que volen estudiar millor el text que garanteix la utilització de les eines electròniques a la ciutat. Regularitzar i legalitzar tots els mecanismes, evidentment, que es faran, s'utilitzaran en tot el que suposa l'accés electrònic a l'administració per part dels ciutadans. I, efectivament, regularitzar com s'ha d'utilitzar i en quins sistema, en moments i de quina manera, doncs de la carpeta ciutadana, l'assignatura electrònica, etcètera, etcètera. La sessió també ha permès aprovar una modificació del projecte executiu i els crèdits corresponents per a la reurbanització de la plaça Blanes i els jardins de Garrovilles. A l'apartat de mocions, la controvèrsia ha arribat de la mà d'un text del Grup Popular contra les sancions als retos comercials que no estiguin almenys en català. El PP reitera a la Generalitat que modifiqui les normatives de política lingüística en aquest àmbit. La reclamació no ha comptat amb cap suport de la resta de grups municipals i que més d'un ha titllat de demagògica i amb fins clarament electorals. S'aboca un argument absolutament pervers que pretén, sota una hipotètica defensa de la llibertat, una obligació d'imposició legal a tots els ciutadans de conèixer el castellà, que això sí que és una imposició. Contraten professores para normalización lingüística aquí en el Prat, porque eso es promoción del catalán en positivo, que el Partido Popular dará el voto afirmativo a esa iniciativa. Por cierto, profesores que hacen falta. Eso es promocionar en positivo al catalán. Però no hace falta multar a un senyor que tiene un cartel en castellano para promocionar al catalán. Fa 12 anys es deia que entre les obligacions que s'havien de mantenir en els establiments comercials era atendre els clients tant si parlen català com castellà, tenir retus fixos almenys en català, etc. etc. Vull dir, això no és que s'hagi produït ara amb voluntat de fer la guitza als comerciants. La llei va ser aprovada el 97 i fins ara, el 2003, no s'està apretant una miqueta més amb el tema de les sancions, però que hi ha hagut molt de temps per poder anar adaptant totes aquestes coses. Sí que hi ha hagut unanimitat en la resta de mocions que s'han presentat a la sessió ordinària del mes de març i destaca el text institucional del Dia Internacional de les Dones. També hi ha hagut consens en el document que dona suport a Xile arran del terratrèmol i a la família del dissident cubà Orlando Zapata, mort després de 3 mesos de vaga de fam en protesta contra el règim de Fidel Castro. A l'apartat de precs i preguntes, la crisi econòmica i, en concret, les dades de l'atur al Prat, que arriba al 17%, han estat les protagonistes. Però si aquesta és la ciutat que té el port, l'aeroport i munt d'infraestructures, com és que no tenim millors dades d'atur que la resta? Vostè sap que no podem obligar ningú, cap empresa que s'instal·la a la ciutat, a contractar aturats i aturades que siguin del Prat. Tot i així, fem una acció comercial, podríem dir, molt important de la nostra bossa de treball, i tant és així que hem aconseguit, doncs, no convenis, però sí tractes i col·laboracions amb empreses importants. També s'hi han tractat altres qüestions urbanístiques, com el projecte de futur per remodelar la plaça dels Jardins de la Pau o les esquerdes aparegudes a l'entorn de la plaça Blanes per les obres de construcció de l'aparcament subterrani.